Hola, bon dia, benvinguts al nou programa de Tot un poc, al foc de la llar. Ara el meu company i jo anem a ensenyar-vos diversos vídeos i ara tenim que destacar simplement un, de moment, que va triomfar en YouTube. Com a Patricia Conde les hem envoltat les bragues en directe en el seu movimiento, ha colgado muchísimos, todo el mundo lo comenta y yo que me debo a esa gente, que es mi trabajo, no tengo más remedio que seguir viendo el vídeo, ¿vale? Así que para todos esos adolescentes que se lo perdieron, yo, chavales, os doy el placer de verlo otra vez. Es un crío. Ahí tenemos a Patty, que se levanta por Mario Casas. Primero dice, ay, que se me va a ver todo. Pues sí. Vemos que al final sí que se le dio todo. Son cosas que pasan. En fin. La gente quería verlo y yo se lo doy. Y de paso, lo veo una vez más, que tampoco me importa. Alberto, tío, Alberto, me has defraudado. Tú y el resto de chavales hormonados de este país. Y yo que pensaba que habíamos evolucionado, me parece muy triste. Creía que el machismo ya se había erradicado. Creía que banalidades como ver las bragas a una chica pasarían más como una simple anécdota y no como un momento mítico. ¡Solo son unas bragas! ¡Un trozo de tela! Las mujeres de este mundo hemos luchado para que se nos considere algo más que un simple culo. ¡Que no me interrumpas! Sois todos iguales. He tenido una carrera. He luchado por mi profesión. Me ha ido súper bien. Me ha ido mal. He tenido malos momentos, buenos momentos. Pero sobre todo, he peleado por lo que quiero. ¿Y por qué se me va a recordar? ¿Por qué? ¡Porque se me vieron unas bragas! ¡Un día! No. ¿Puedo...? ¿Te importa si matizo...? ¿Puedo matizar un momentito tu discurso? ¿Qué? En realidad no se te recordará porque se te vieron las bragas un día. Se te recordará porque se te vieron 2 días. Sí, claro. 2 días. Ayer y hoy. Patricia, estás en bragas. ¿Estás en bragas? Sí. Ara destacar un vídeo que va causar furor en el programa Canuto de Radio Jove Alcoi, el vídeo en el que Ralph diu "Yo me llamo Ralph". He creado mi propio personaje de dibujos animados. Se llama Gato Peligroso. El mío se llama Perro Problema. Yo me llamo Ralph. Vídeos de Simpsons podíem estar tot el programa ficant-ne, però tenim que deixar pas al següent apartat, així que així ens despedim i apaguem ja el nostre ordenador per a mirar els vídeos de YouTube. Quina entrevista venim a destacar avui? Doncs l'entrevista que li va fer Jordi Pasqual per al programa Vesprada UNESCO a un membre del grup Siberia, la keyboard d'aquest grup que és de pop-rock alicanti. Quin tipus de música toceu? Nosaltres fem pop-rock, que no és ni pop així molt melòdic ni rock cañero, és una mescla. I quan sou en el grup? Són 5. El grup es va crear en el 2000 i tu et vas incorporar en el 2003. No obstant, els coneixies d'antes? Sí, tots ells eren amics meus i jo anava als seus concerts i ells a poc a poc van anar evolucionant i van veure que faltava algo de tipus de piano, de teclat i van pensar en mi, que sabien que jo tocava el piano i m'ho van comentar i m'ho van aparèixer. És a dir, tu estàs en el piano, en l'orgue guitarra, la taula de mescles,
I tu creus que la teua arribada va canviar el tipus de música que tocava? Sí. En el moment que entra un instrument nou en el grup, canvia. Tot canvia. Canvia la manera d'adaptar-se, la música que fas és més melòdica, sí, va canviar totalment, però per a millor. I l'últim disc té 8 cançons. Quina d'estes diries que és l'èxit? No sé. Si jo tinguera que dir la que més m'agrada a mi seria Desierto, que no sé, és una composició meua, és només al piano, però no sabria dir-te. Totes m'agraden, unes més, unes altres menys, però totes estan bé. Va haver un temps que vau fer molts concerts. Quina és la raó? Per donar-se a conèixer? Sí, al principi, quan traus discs, te llances, vas a fer totes, quidres, et memetges, i ara toques així i l'altre s'altera i te torna a quidrar, però arriba un moment que això para i no pots estar tot el dia, no pots dedicar-te només al grup i per això al principi hi ha molt de moviment, però després ja hi para. De moment teniu una maqueta i un disc, però esteu treballant en un altre disc. Sí, tenim cançons noves que en els últims concerts ja les han tocat i a la gent l'agrada molt. I ara estem preparant un disc nou. Estem fent-lo en casa, per ordenador en el Cubase, i després ja ho farem en un estudi i durarem ja el que tenim fet. I tots els membres del grup sou de la comunitat? Sí, tots som de Sant Vicent i de la Comunitat Valenciana. I vau firmar per la discografia Florinata Records. Com vos va vindre aquesta oportunitat? Buscaven algú que ens ajudara, que s'impulsara, com t'ha dit abans, és molt difícil manejar-se, cada un treballa i està en el seu. I van trobar aquesta oportunitat, aquesta discogràfica, Florinata Records, que és de Barcelona, que per vist d'internet van contactar amb ells i van parlar i van veure que era un poc el que necessitaven. I ells ens ajuden si fem algun concert, a cridar a les ràdios, a manejar-se un poc. I en la tenda online? I aquesta és l'única entrevista a destacar, així que passem ja directament a les notícies. Aquestes notícies són diferents, així que l'únic que es fa és simplement destacar 4 titulars, un a nivell internacional, un a nivell espanyol, a nivell de la comunitat i un altre a nivell esportiu. Aquests són els únics titulars que es destaquen en aquesta carta de notícies i solen estar extrets la majoria del país, solament titulars. I si hi ha alguna notícia més a destacar, ja la comentarem un poc més tard. I com aquest programa va estar gravat el dia 20, diem els titulars que hi havia el dia 20. Començar amb, a nivell internacional, els delegats de la Unió Europea abandonen la conferència de la ONU sobre el racisme per les crítiques d'Iran a Israel. A nivell d'Espanya, l'etarra Martí-Tegi preparava un atemptat amb una furgoneta bomba per rebre a López. A nivell de la comunitat, el PSPD d'Alacant vol tirar a Enrique Sanus per ser assessor del Partit Popular. I a nivell esportiu, Juande es planteja seure a Robben front el Getafe. I deixeu-me dir simplement que a partir del dia 21 Ràdio Jove s'encarrega de retransmetre les festes d'Alcoi. I res més, així ens despedim i fins una altra. Moltíssimes gràcies per escoltar.